entrada i que la meva dona és morta. Tu i les maleïdes mongetes! No em pot pas acusar, me les vau donar vos. Va canviar-les per la vaca i no em va avisar que creixien tant fins a dalt del cel, on hi ha el món de gegants que ara ens ataca. Què m'expliques? Una vaca que no val res. Vas mentir-me quan vas dir-me que valia el seu pes. Vas pujar-hi sols pel teu interès. Vols robar-li l'or, trencar-li el cos, sortir res. Culpa teva! No, culpa teva! Sí que ho és! Que no! Que sí! Un moment, vaig prendre l'or per recomprar la meva vaca. De vostè. La seva! Sí! Ha estat ella qui ha organitzat tot aquest garbuix. La vaca la volia per desfer l'embruix. Doncs va ser per culpa del pare d'ell que la casa estava embruixada. És culpa seva! Culpa seva! Sí que ho és, i tant! Potser. Un moment, la mongetera la vaig tallar. Per tant, si pensem que no pot baixar volant, com és que ha arribat aquest segon gegant? Em seguiu o no em seguiu? Sí. Com? Bé, hi ha una mongeta més. Un altre més? La sexta se la va guardar. Ah, calla, potser sí. Culpa seva! Però la vaig donar a la dona ja fa temps. Culpa seva! I parlar-ne. Culpable. Jo diria que us la va donar per poder obtenir la sabata de cristall, segur que vas i així. No em dirà que allò que ell em va donar jo tenia entès que no era res i ho vaig llançar. Culpa vostra! Culpa seva! Ara es veu que jo no he estat. Si no haguessis tornat pel seu tresor, Per un dia. que-li a la gallina d'or. La vaig prendre per la mare. Culpa seva, I doncs! després hi vas tornar per un arpa. Un arpa? Ella m'hi va empantar. Que vaig fer què? Si va jugar que mai seria capaç d'empantar-li. No m'haguessis ni Si parlar-ne! no me n'haguessis dit, Tu no deixis parlar, Però vols que us n'anava de llançar la mongeta! que vostè